Prestatges plens, escriptors amb una tirallonga de dedicatòries o lectors a la recerca del llibre seran algunes de les imatges més repetides durant tot el dimecres. El Sant Jordi del 2014 arriba just després de la Setmana Santa, un fet que en algunes llibreries de les Terres de l'Ebre s'ha notat de manera negativa, tant per la baixada de les vendes els dies previs com per les dificultats per rebre de les distribuïdores els llibres més demanats. Enguany, al conjunt del país no hi ha un autor gaire definit que puga ocupar les llistes dels més venuts. En el cas de l'Ebre, la competició es reparteix de manera més clara entre una desena d'autors, alguns dels quals molt avesats a la Diada del Llibre. Francesc Callaiern presenta la seva última novel·la, Les passions de la Menestrola. Per la seva banda, Miquel Reverter ha publicat la novel·la Cròniques d'una mar desapareguda, mentre que Sílvia Mayans ho fa amb Cap llàgrima sobre la tomba, una novel·la de misteri ambientada a les Terres de l'Ebre. Marta Rojals, escriptora de La Palma d'Ebre, presenta L'Altra, una obra que ha tingut ressò els dies previs al conjunt de Catalunya. La llista de títols ebrencs encara va més enllà i inclou la biografia de Joan Panisello, escrita per Emic de Subirats, o el treball periodístic sobre el projecte Castor de Jordi Marçal, entre molts d'altres.